En aquest vídeo us explicaré com crear un full de càlcul i les característiques més bàsiques. Per començar un full de càlcul, des de la pàgina del Google accedim al menú dels puntets i escollim fulls de càlcul. Aquí ens apareixen els fulls de càlcul que hem utilitzat més recentment i tenim aquí l'opció de crear un full de càlcul en blanc. Si fem un clic aquí, se'ns obrirà una pàgina i se'ns carregarà el full de càlcul. Molt bé, això és un fitxer de full de càlcul que consta de diverses coses. En primer lloc, els fulls. Un full és una part del full de càlcul, és com un apartat i en podríem tenir molts. En principi comencem només amb un full, però podríem tenir-ne una gran quantitat. Veieu que un full de càlcul consta de diverses coses. En primer lloc tenim les columnes, que estan anomenades per lletres, i les files, que estan anomenades per números. De columnes n'hi ha moltíssimes. Fixeu-vos què passa quan arribem fins a la Z, que a priori és l'última lletra. Z. Fixeu-vos, des de la Z, que sembla que aquí s'acabi i que no puguis continuar, si afegíssim una columna més, veureu que la següent és AA. I si n'afegíssim una més, continuaria per AB, AC, AD, AE, AF, AG, etc. I quan acabés amb la A, seria per la B. BA, BB, BC, BD, etc. De manera que de columnes en podem tenir una gran quantitat, així com de files, milers i milers. Aleshores, la combinació d'una columna i una fila ens dona com a resultat una cel·la. Veieu? Cada casella d'aquestes s'anomena cel·la i cada cel·la té una referència. Per exemple, aquesta és la D4, la D, columna D, fila 4, la C2, la B1, la B17, d'acord? Aquí tenim la referència de les cel·les, d'acord? Aleshores, aquí a les cel·les podem escriure qualsevol cosa. Podem escriure text, llarg o curt, podem escriure números, podem escriure dates, etc. Fixeu-vos què passa si escrivim més text del que hi cap en una cel·la. A priori no passa res, el text desborda els marges de la cel·la i es pot veure igualment, no hi ha inconvenient. De tota manera, les cel·les, les columnes, es poden eixamplar a través d'aquesta opció d'aquí dalt. Veieu que se'ns il·lumina en blau els marges i si fem un clic podem arrossegar i fer que aquesta columna sigui més ampla o més estreta. D'acord? Si fem dos clics, quan accedim a aquesta part, el que farà serà posar-se tan ample com el contingut del text que hi hagi. Per exemple, si fem dos clics aquí, veieu, se m'ha fet tan gran com el text que hi ha a dins de la cel·la. També podem fer amb les files. Les files poden ser més altes o més estretes. Nosaltres podem decidir l'alçada de la fila. I també si fem dos clics aquí, se'ns adapta al text que hi ha a dins de la fila, de manera que ens queda ajustat exactament a la mida que hauria de tocar. Podem afegir fàcilment més columnes fent un clic amb el botó dret a sobre de la columna, d'on està anomenada, i si fem un clic amb el botó dret, veieu, tenim l'opció d'inserir una columna a l'esquerra o inserir una columna a la dreta. Si l'inserim a l'esquerra, veieu, m'ha inserit una columna de la mateixa mida a l'esquerra d'on estava. Per tant, entre l'A i la B anteriorment me n'ha creat una nova. Fixeu-vos que ara per això canvia la referència de la columna. Sempre és A, B, C i aquest ordre no és alterable, no s'altera. Independentment de quantes files o columnes posis, sempre serà aquest ordre. A, B, C, D, E, etc. També es pot afegir i suprimir files de la mateixa manera. Si fem un clic a la fila, en aquest apartat d'aquí, i fem un clic amb el botó dret, podem escollir inserir una fila a la part superior o inserir una fila a la part inferior. Fixeu-vos, si faig un clic aquí, m'ha inserit una fila a sobre, i si faig un clic a sota, me l'inserirà a sota.
De la mateixa manera que es poden inserir, també es poden suprimir. Per suprimir una fila, ens posem a sobre de la fila i escollim suprimir la fila. I la columna el mateix. Marquem a sobre de la columna i suprimim la columna amb el botó dret. Els fulls, com us deia abans, també es poden modificar. Podem afegir més fulls amb aquest botó d'aquí, amb aquest botó de suma. Veieu? Si faig un clic, afegeixo un full 2, i ara puc intercanviar entre el full 1 i el full 2, i podria anar afegint fulls de manera gairebé no és infinita, però me n'hi caben moltíssims. Per canviar el nom del full, simplement fent 2 clics a sobre del nom, puc posar el primer full, el nom del primer full. Podria posar, per exemple, adreces. O podria posar aquí, per exemple, alumnes. I el segon full potser podria posar les dades dels professors. I el tercer full potser les dades de les escoles. Veieu? Simplement fent 2 clics, o també ho podríem fer amb el botó dret a sobre del full, podríem canviar-li el nom. També li podem canviar el color perquè sigui més fàcil d'identificar. Per exemple, li podríem posar el color vermell, veieu? I ara m'apareix aquí un coloret a sota que em fa més fàcil distingir un full de l'altre. I aquest també li puc canviar el color i posar-li el taronja, per exemple. Veieu? I així em queden més distingibles els uns dels altres. Els fulls també es poden moure. Simplement els podem arrossegar d'una banda a l'altra. Veieu? Si arrossego aquest full, ara passa a ser el tercer. I puc arrossegar el primer i pujar-lo entremig dels dos. Per esborrar el contingut és tan senzill com marcar la cel·la i apretar el botó suprimir, o marcar la cel·la i apretar el botó de retrocés. Si volem canviar el contingut de la cel·la, si marquem la cel·la i comencem a escriure, substituirem el que hi havia. Si el que volem fer és editar el contingut, hem de fer 2 clics a la cel·la i aleshores sí que podem escriure i editar el contingut, ja sigui escrivint directament a la cel·la o escrivint aquí dalt. Les cel·les, com és evident, també es poden copiar fent Ctrl+C, enganxar, fent Ctrl+V, o fent servir els menús contextuals, copiant i enganxant. També podem retallar, que és el mateix que copiar, però ho suprimeix, és com moure. Retallo aquesta cel·la i la poso aquí baix i enganxo.